Aquest diumenge a la tarda, més de 100 persones han assistit a la repintada del mural independentista convocats per l'assemblea Jo també hi era. Amb aquesta nova crida s'han arreglat els desperfectes que havia patit el mural els últims mesos. Al final el mural aquest és, o sigui, no és de Jo també hi era, Jo també hi era s'ha creat arran d'això, però és del poble, llavors si el volem anar mantinguent ho haurem de fer nosaltres, això està clar, perquè si no tard o d'hora això doncs, anirà deteriorant-se o anem pintant a sobre o el que sigui. I bueno, també és una mica una manera d'intentar que el procés estigui viu. Des que aquest històric mural, amb més de 15 anys a les esquenes, va captar l'atenció dels mitjans de comunicació, els sabotatges tacant-lo en pintura també s'han intensificat. L'última repintada es va fer el passat octubre i van participar al voltant de 300 persones. Llavors, l'acció estava emmarcada en el judici als 8 encausats d'haver repintat el mural al setembre de 2013. Un judici del qual tots 8 van quedar finalment absolts. L'assemblea encara té els prop de 8.000 euros que va recollir amb la campanya de micromecenatge. A l'última assemblea que es va fer per parlar aquest tema, el que es va decidir és que es quedaven quiets durant aquest any, perquè durant aquest any em sembla que encara hi havia alguna possibilitat de que el tema judicial es reobrís. Un cop hagi passat aquest any, suposo que tornarem a reunir un altre cop el col·lectiu de l'assemblea i bueno, acabarem de decidir, però hi havia diverses propostes, com crear una caixa de resistència per a altres problemes que puguin anar sorgint d'aquest tipus durant tot el procés. El judici contra el mural independentista va iniciar-se arrel de la denúncia del regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, el mateix que va querellar-se contra els trabucaires acusant-los de simular el seu afusellament.